Y llega uno de los momentos más especiales del programa de hoy. Vamos a tener un desfile de indumentaria valenciana de la mano de la indumentaria Les Barraques y, como no, su gerente Carmen Asís. Carmen, bona nit. Benvinguda. Es un placer que estiguis amb nosaltres. Parle en valencià i me vas a permitir a tots ustedes hablar a partir d'ara en valenciano porque Carmen i jo sempre vamos en valenciano, així que és hora de parlar en valencià. Sols parlarem en valencià, de moment. Si vols que parlem alguna cosa en castellà, doncs val. Sí, si hi ha alguna part tècnica en castellà, sense ningú problema, la comentem. No, també vos presente a Eva, benvinguda. Hola, Eva, Rafa, és un placer que estiguis amb nosaltres. I com no, el tàndem perfecte són les tres mosqueteres que dic jo sempre de Les Barraques. Marieta. Marieta, com estàs? Hola. Un placer que estigues amb nosaltres, sí, de veres, un plaer, i, bueno, indumentària valenciana d'home. Sí. Sempre hem parlat que n'hi ha molta varietat, però pareix mentira que l'home no acaba d'anar al 100% com toca. No acaba d'anar al 100% com toca, perquè així el que anem a tractar de presentar són els trajes d'home, diguem, doncs del segle XVIII. Més antics, que són els que acompanyen realment a lo que duen avui en dia les xiques. Se diu també el segle d'or. El segle d'or. Sí. L'època del segle d'or, que és quan més riquea n'hi havia ací en València i on més es lluïa lo que és la indumentària valenciana, tant de dona com d'home. Per això han vingut a fer este desfile d'homens per a mostrar sobretot la riquea d'eixos tratges. No hem dut cap tratge de faena, sinó els tratges més lujosos, sí, els tratges de la gent noble, del senyorio, de lo que realment en el segle d'or d'ací de València és lo que l'home valencià anava vestit, tal qual. Sí, te pareix començar per el primer model, te pareix? Molt bé. Diego, avant, per favor. Així ens vas contant un poquet perquè el saragüell sempre s'ha dit que era un tratge de faena, però realment era aixina? No, no, realment el tratge de saragüell és un dels tratges més antics que ha dut l'home valencià. Este, per supost, és d'hivern perquè du la jaquetilla i du el calçó en la negrilla. Du en la cintura una barriguera per a ficar-se el tabac i les monedes. En el cap, doncs, sempre duien el cap cobert per un mocaor o per una còfia i, per suport, la faixa també la du florejar i es fijareu que du en aquesta jaqueta els botons són antics també, són de col·lecció, són platejats i en un bordé més o menys d'or vell i en les mànegues també. Entonces vol dir que era un home prou adinerat. O sigui, ho anava un dia, diguem, la botonaura que portava en el traje. Sí, per supost que la botonaura, tant també el que és el xopetí, la xupa i el xopetí du, els botons són de, a veure, són d'un material que és com si fos un sabatge, treballats. Preciós. I seguim amb més models perquè arribem al traje. Sí, este és un traje de lino, que va bordat, du botons també de plata, i és un traje més o menys d'entretemps i diguem que d'estiu, perquè el lino era molt fresc. Li acompanya els calcetins, que són també en cotó, bordats, du unes lligacames per a sujetar els calcetins. I el que porta, en este cas, en el coll? Sí. Veiem que penja... És l'escapulari. L'escapulari. És que antigament la gent era molt devota. Entonces, sempre per protecció duien el sant de devoció que tenien. Du també, agarrat en la solapa, du una caramba en el sant de Sant Josep. La caramba és el llaç, supòs, perquè du tres vagues. I aquestes tres vagues d'un llaç és el que es diu la caramba. Preciositat. I veiem també els bordats. Els bordats que van al tono. Que preciositat. I seguim veient, en aquest cas, el mocaor imprescindible portar-lo al cap. Tenim la mania, potser, de no posar-nos-lo. I jo soc un dels primers que tinc la mania de no posar-me-lo. Marieta diu, sí, és de veres. Sí, per higiene. Per higiene, sempre en el cap, duien els mocaors i també duien els sombreros. Este, per exemple, d'un calanyès. El calanyès és perquè és un poquet més alt, du tres borles. Este traje és de raso barraet. També és un dels més antics perquè la reproducció del xopetí que du és un dibuix litúrgic, és una casulla antiga. I els botons, per supòs, són de col·lecció també
antics. La recreación en el chaleco. Y algo que no sé también es la camisa de cotó que tenía que portar baix. Sí. La camisa debe ser en este caso, no, no, puede ser de cotó, de fil o de lino. Tres. Claro, pueden ser para que siguen las camisas que acompañen a este tipo de traches de més nivell. Entonces, realmente una investigación también, mirant el passat, investigant tot para que tot vagi acorde. Pareix mentira que tot té que anar en el seu lloc. Mira, tenim un altre saragüell, que va també en panyete, marrón, i la curiositat dels botons, que són, diguem que són colgants, el xaleco va cruçat, és un xaleco de seda, du la manta per abrigar-se, perquè també és d'hivern. La manta morellana va sempre en el saragüell? ¿Es así, la manta? La manta puede anar en un saragüell o puede anar en un torrentiu o en un serrano. Siempre y cuando que siga hivern. Porque lo que es absurdo es dur un traje de estiu en una manta penchant. Claro. O eixir, por ejemplo, en un pantalón rayat y un chaleco florechat, que tampoco corresponde a lo que es la indumentaria valenciana, sí, de home. Y vechen también el escapulario. El escapulario también. De diferente forma. Yo creo que no es habitual realmente Morelos. Sí, hoy en día ya prácticamente casi todos los hombres que visten de lo que es Valencia de veritat, que tienen el gusto de vestirse en China, busquen todos esos detalles que conforme vayan pasando, aniré nomenándolos porque ni han muchos complements per a dur tots aquests trajes. Pensem que la perfecció fa realment el detall d'investigació que feu en les barraques. Sí. I veiem ara... Este és un traje de serrà. També és d'hivern perquè també és una xenilla d'un xaleco de seda. La faixa és florexà, de cotó, molt bonica. I en el cap du, diguem que és una còfia feta de ganxillo, com antigament se feien. Després en el pit du penxant un detente. Es diu detente bala, perquè se ho ficaven com a protecció quan anaven a la guerra, per a que els protegira d'eixes bales que els podien fer mal, duien sempre eixe tipus de, diguem, de... Com a protecció, com un objecte amuleto, realment, no? Sí, efectivament. Antigament és que se creia molt en eixes coses. I el que porta amb la faixa, que veig... És una faltriquera que antigament, en València es diu un mornell, per a ficar-se els diners, els claus o, en fi, el que dugueren. Du una quantitat de botons respectable, són de forma de carabassa, carabassetes, que també són un dels botons valencians prou antics. Sí, digamos, més que negueix que... I veiem que no només el mocador se porta al cap o el sombrero, també hi ha l'alternativa de... Sí, sí, no, no, estan les còfies, tant de ganxillo com de calça, com de tela. No n'hem dut ninguna ara de tela perquè no ho teníem adequat pels models. Tinc que dir que tots aquests xics que estan eixint són els que se presenten a Mister València, que han vingut a fer-nos el desfile. Exactament, un agraïment a Nicolás, que ens ha donat a tots els models. I veiem, seguim veient. Este traje ja és d'un senyor un poquet més, diguem, d'estatus social un poquet més alt. És un raso de seda natural. La jaqueta ja és més brocà, és més llargueta, prou entallà. Encara que els botons són forrats, però el que és el xopetí no, el xaleco, perquè també és més llarg, va tot bordat. Que perillositat, el bordatge que porta. Sí, sí, són bordats, a més, són bordats autèntics, copiats de xalecos antics que tenim. I dues dels botons són bordats. Una faixa de seda, per supost, els calcetins també que van a xoc, les sabates que són Felipe II, i du també un sombrero que és un... Una rodina. Una rodina. Rodina. Se caracteritza la rodina perquè és més... Un poquet més alteta que el catite, que és un altre tipus de sombrero, que també és típic valencià. N'hi ha diversos tipus de sombrero. També enriquea en sombreros. Sí, també n'hi ha barrango, també n'hi ha barrango. També? Sí, sí, sí. Segons el rango que tenien, també duien un tipus de sombrero. A més altura, més rango polític.
coño, de detalles y cosas, claro que... El alcalde de Villa la Chistera, per exemple. Per ser més, més alt. La veritat que, i que quant de treball també... Nosaltres veiem el resultat final a la mateixa, però quant de treball, quant de treball porta... Això és pura investigació, eh? Pura investigació. Ja ho creia. Este tratge, sí. Este tratge m'encanta, no sé per què. Sí, sí, sí. El tratge és que l'has dut tu, eh? Vas tenir la sort de donar una ofrena. Sí, te'l fer en madre de paixó i, bueno, és un dels tratges que més carinyo li tenim perquè, a més, va ser una de les primeres reproduccions més fidedignes de tratges del segle XVIII. Va tot bordat, tot bordat... Si t'obres un poc la jaqueta, se t'haurà fet el bordat, perquè és preciós. Efectivament. Veus? Tot el bordat està tret d'un xaleco antic, també, que podrem aconseguir. Jo me'n recordo haver-lo vist i quin... ¿Está? Sí, sí. Y yo me recordé el treball de claro, té que anar tot unit, realmente, el xaleu com va tot, realmente tot unit. Els botons també són en or vell, són de latón, però són antics, són redons, de manzaneta, que solen dir-se, i els de la mànega, doncs són altres tipus de botons, també de col·lecció. Sí, porten l'exe veig amb la mànega. Sí, són tots antics, eh? És tot antic. El mocaor de seda, que du al cap, els calcetins que van també, que són de seda bordats. Els lligacames. Això, els lligacames també és una cosa també molt curiosa. Que jo em desconeixia, però certament és curiosa, no? Sí, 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 perquè el lligacames, lo típic era que la dona, la nòvia, li els bordara, per supost a mà, i li farà el regal al nòvio. Era com un regal, entonces n'hi ha que són en flors, n'hi ha que són en guirnalda, n'hi ha que són, fiquen una frase, que en una cama porten un tros de la frase i acaben l'altra cama. També són molt xulos. Tot un món, realment. Antigament tot tenia un per què. Avui en dia es posem la roba i ale. Igual donar una cosa que altra, no li donem sentit a les coses. I contem-nos l'últim model que tenim. Pues este també és de... d'un senyor noble, d'alta classe, és tot de seda, és també de lino, va gaspetxaet en cruient negre, tot va raet, com antigament, veus? L'exaqueta és més entallada, de raere, un poc més curta que l'anterior, i també els botons també són de col·lecció, destaca la corbatí que duen en el coll i en la seva agulla, és un... diguem que és un mocaor de seda, que l'acabat de les randes o les puntilles són de duquesa, fetes a mà, antigues també, tenen un valor considerable. Pense que, no sé segur els botons que du, però crec que són 40 o... Són 40 botons. Sí, perquè tinc així, en la xuleta que m'heu passat, ho tinc tot anotat. Més o menys. 40 botons que d'eixe rango... I a tonatge en plata. És, i a tonatge en plata, però així perquè potser no s'aprecien bé. El que són els botons del xaleco van tintats al tono de rosa, que estaven ja aixina, no és que ho vam fer nosaltres, sinó que al aconseguir-los d'antiquari, vàrem pensar que això eren els més adequats per a aquest tipus de tratge. A veure quin treball i quina investigació. I sí que m'agradaria, ara que hem vist tots els models, que passaran i que estiguin amb nosaltres. Per favor, passeu. I, clar, tenim així a Dani, a Borja, a Bruno, a Raimon, a Eugenio, a Fernando, a Lucas i a Diego, perquè no m'ha oblidat de ningú, que sí que es posen així darrere de nosaltres per a veure la preciositat i sobretot el treball que heu fet des de l'Indumentària de les Barraques, que és un plaer de veres tindre-vos així i sobretot donar-vos l'enhorabona per este gran treball, de veres, Carmen, enhorabona. I dir sobretot que són donar-los les gràcies a tots aquests xics i a l'agència i, per supost, que sàpiga la gent que són tots els xics que es presenten a Mister València. És el representant, el més guapo de València. O sigui, que el tenim així, un dels més guapos de València, el tenim així a tots, en aquest cas, que és un plaer. Eva, moltes gràcies per estar amb nosaltres. De res, quan vulguis. Molt bé, molt bé. Tenim molt més que contar d'indumentària i volem que us ho conteu tot. N'hi ha molt més, sí. Res de fet? N'hi ha molt, el que passa és que, clar, no ho pots dur tot. Tenim tot l'any, però no n'hi ha pressa. Falten moltes prendes d'hivern, les prendes d'estiu, prendes de treballar, pa ballar,
O sea, que es que ni a molt. De home, pues, ni a molt. Poquet a poquet, teníem molt que parlar i si no veniu anirem en la càmera allà a la tienda. Marieta, gràcies per estar amb nosaltres. A tu. Seguim parlant. ¿Vale? I com no, moltes gràcies a tots vosaltres. És un plaer estar amb vosaltres. I en este caso, amigos, ara cerramos nuestra sección de festa i arrancamos nuestra sección de ocio. Aquí, con buena compañía, ya saben.